hamburgueses, tinc hamburgueses. Una magra bailer per l'Haitià del fons. No, un moment, no pot fer això, senyor Trump. No pot anar llançant fake news contra els immigrants. No, són fake news. Oh. Els haitians també es mengen les oques. D'oca a oca i me la menjo perquè sóc immigrant. No rima. Oh. A més, no entenc, d'on treu aquestes idees tan boges? Tinc el millor assessor, Mr. Musk. Ei, escolta, hi ha una cosa d'aquest guió que m'heu enviat que no entenc. No podria dir puta cup, com sempre? No, Arthur Musk, Mr. Elon Musk. M'heu fet venir per res? Escolta'm, que he deixat el paraulògic a mitges, eh? Hello! Elon! Molt bé, faltava l'altre il·luminat. Doncs que sàpiga que hi ha un rumor molt lleig sobre vostè. Que sóc d'ultradreta, que ho diu el col·lectiu LGTBI, que dono veu a discursos neonazis. Ha dit un rumor molt lleig. Diuen que copia els seus invents. What? Que jo copio invents? Bah! Sí, jo sóc un geni. Yeah. He inventat un robot humanoide. Ah, miri, que casualment el tinc aquí. Resulta que s'assembla el de la pel·lícula Jo, robot. Bé, però també he inventat un cotxe i una furgoneta. Ai, que casualment s'assemblen al cotxe i a la furgoneta de la mateixa pel·lícula. Trobo que li va agradar molt la pel·lícula Jo, robot. No, són fake news, fake news. Exacte, jo només vaig inspirar-me en el seu disseny. Donald també s'inspira en les idees d'altres, com per exemple... Hitler? Oh, quin descans. Pensava que anaves a dir Hillary Clinton. Però jo no plagio ningú. De fet, tinc molts altres prototips. He inventat... Show her. L'espasa làser. De Star Wars. Però també he inventat el sabatòfon. De Superagent 86. Vaja. Sembla que tenim una cinèfila boomer a la sala. Però també he inventat el bolígraf que flasseja i esborra la memòria. De Men in Black. I escolti, no hi ha cap bolígraf que pugui flashejar la memòria. ¿Me pueden dejar este boli? Oh, Mr. Emerito. Hombre, Donald! Vostè vol el bolígraf perquè els seus súbdits oblidin que va evadir impostos o pel tema de Barbary o potser per allò d'Armada i el 23F? No, què va. Soy un Borbón y estamos en España. No me hace falta. El boli es para firmar unos papeles del banco. Good guy, I like it.